El Petitó li diu, ja ho assumeixo jo, la posa a l'interior de l'àrea per Iniesta, Iniesta la deixa al punt de penal, Messi, supera Bravo, gol! Gol! Lionel, el Petitó Messi! El Camp Nou que rendeix el millor de tots, el millor de la història, el millor de tots els temps. Mascherano treballa per recuperar una pilota, Messi li diu gràcies, combina... La pèrdua de pilota del City, la recuperació del Barça, Iniesta connecta amb Messi, Messi al balcó, xuta Messi, gol! El Petitó no perdona, el Petitó no perdona, el Petitó no perdona, el Petitó no perdona, el Petitó no perdona quan detecta alguna debilitat en el rival. Nyaca, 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 nyaca i barraca. Ja podeu cantar, ja podeu cridar Messi, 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 perquè aquest futbolista és irrepetible. Ho dèiem al Barça que havia d'intentar matar el partit. Recuperació de pilota del Barça. Aquí una passada enrere dolenta, la caça Suárez, Suárez la dona a Messi, la rematada de Messi, gol! Messi, hat-trick, Petitó, hat-trick, el millor de sempre, hat-trick, gol, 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 gol del Barça, gol del Barça, gol de Messi, una altra vegada Messi, sempre Messi, etern Messi! El Petitó, que fa 4 dies estava lesionat, s'acaba de cascar un hat-trick contra el City. Continua Messi, se'n va cap a dins Messi, ai, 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 Messi amb Neymar, Neymar entra al balcó, entra a l'àrea, el retall de Neymar, se la posa a la dreta, el xut, gol! Gol d'un Neymar. Quedes perdonat, Ney. Abraçada del Petitó, perdonat per haver fallat el penal. Aquest gol, francament, és molt més bonic que fer-lo des del punt de penal. Excel·lent Neymar, que també fa una jugada individual preciosa, entra a l'àrea, supera un defensa i la rematada amb la dreta és molt i molt bona. Gol del Barça, gol du Neymar. Barça 4, City 0. Continua Messi, se'n va cap a dins Messi, ai, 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 Messi amb Neymar, Neymar entra al